Aquest és el moment en el qual la montmajorenca Josefina Vilajosana Carné va rebre dimarts la Creu de Sant Jordi de mans del president de la Generalitat, Pere Aragonès. La reconeguda ceramista va ser guardonada amb la màxima distinció del govern català per la seva tasca artística i social a favor del medi rural i les seves gens i per haver impulsat la creació del Museu del Bolet de Montmajor, on s'hi exposen les seves reproduccions de bolets fets artesanalment amb ceràmica. Josefina Vilajosana va ser proposada com a candidata a la Creu de Sant Jordi per la Societat Catalana de Micologia i l'Ajuntament de Montmajor. Nascuda a Gargallà, a Can Gener de Tòlics, va ser una de les impulsores de l'únic Museu Català de l'Art del Bolet. Situat al bell mig de Montmajor, s'hi poden veure més de 500 peces de bolets, degudament catalogades per famílies i espècies. A banda d'impulsar aquest únic i important equipament, Vilajosana també ha estat molt vinculada al teixit associatiu i cultural de Montmajor, col·laborant amb els gegants de Montmajor i les escenificacions teatrals i culturals del Mercat i Tradició de l'11 de setembre. A més de la Creu de Sant Jordi a Josefina Vilajosana, la Generalitat també va reconèixer amb aquest guardó el pintor i escultor Toni Miró, el músic Jaume Sisa, l'escriptor Antoni Gelonc o l'Associació Cultural dels Reiers de la Ribera del Segre, entre d'altres personalitats i entitats d'arreu del país.